Quan parlem de solidaritat, l'important és que no hi hagi molta diferenciació social entre a la nostra ciutat perquè és el que marca la cohesió i marca que no hi hagi gent més rica i gent amb problemes socials. Però també és veritat que la crisi a Rubí, igual que a altres ciutats, està sent important i després de ja des del 2009 que tenim una crisi important, cada cop tenim més persones que poden començar a tenir dificultats importants perquè s'acaba l'atur o fins i tot algunes ajudes de 400 euros. I la xarxa familiar, que és el que normalment a Espanya i a Rubí també funciona, que és l'avi, els germans i la família, comença, després des del 2009 són anys d'aguantar i igual ara comencem a tenir més problemes. Per això des de l'Ajuntament, a banda d'aquest acte i en col·laboració amb l'Associació de Veïns i també entre veïns, que és el projecte que tenim a les Torres, crec que és important també la solidaritat de tota la ciutat. Però, i tenint en compte això, també l'Ajuntament està fent un esforç per donar més recursos o posar recursos extres per fer precisament polítiques socials que evitin aquesta fractura de la ciutat. I això amb els mitjans i els recursos que tenim l'Ajuntament, les competències, perquè nosaltres ni podem donar pisos de lloguer econòmics ni podem tampoc donar pensions o ajudes o subsidis, no? Però sí que és veritat que des de la solidaritat veïnal i també amb l'ajuda la que podem des de l'Ajuntament intentarem millorar aquesta situació. I per altra banda, un tema important és promocionar l'economia, o sigui, que hi hagi més feina. Mentre no hi hagi feina, això no solucionarà amb els recursos que tenim, no? Per tant, el pla de reactivació econòmica per nosaltres és fonamental perquè el que volem és que hi hagi més activitat econòmica i, per tant, més feina, que és al final l'important. Home, jo crec que la col·laboració amb les entitats a Rubí sempre ha estat un tret diferencial. Aquí quan tu parles un cap de setmana que hi ha coses, igual l'Ajuntament col·labora amb molts d'aquests, però és una ajuda molt concreta.